Hem sortit al carrer per preguntar-li a la gent en què li ha ajudat una infermera. Vaig tindre la meva mare 6 anys a casa, trucaven molt, la venien a visitar, li feien cures... Vull dir, una atenció maquíssima respecte a les altres persones. La que més m'ha colpit ha sigut fa així com 14 anys, quan vaig tenir els meus pares al llit els dos, que vaig tenir un tracte excel·lent a casa, per ells i per mi. A mí en un proceso de ansiedad que me informó de todos los pasos que tenía que seguir una vez que empezara el tratamiento, ya que no había información de eso. Bueno, pues desde cursos para respiración hasta cursos de yoga, me indicó un poco por dónde debía moverme, que no fuera unas cosas, algo muy caro o inaccesible. Están a la guay de todo lo que necessitem y abans que diguem que ho necessitem, ja ens suporten. Ens han pogut ajudar a entendre què diuen els metges, que a vegades doncs, no pesques alguna de les coses que diuen i ells t'ho tornen a explicar i t'ho tornen a dir. Amb aquest somriure permanent, amb aquests ullets que diuen no t'amoïnis, tot anirà bé, a poc a poc. Me ha sorprendido mucho incluso que el día después de la intervención las enfermeras de quirófano se referían a mí por mi nombre. No sé, me pareció como muy humano. Amb 45 anys de diabetis he tingut sort que les infermeres m'han aconsellat, m'han dit què tenia que fer i què no tenia que fer i amb això he anat passant la vida, que ha sigut més agradable que si no em haguessin donat elles un bon consell.